avui hem portat avellanes i ametlles, que és el que produïm nosaltres així sempre. Els productes tots són d'ací nostres del terreno, ho trenquem a totes les nostres màquines al mar i ho tostem a casa en forn, tot natural, sense additius i tot el producte, tot natural. Bé, els agrada molt perquè és tot natural, això no porta additius, ni porta olis, ni porta res. Només li posem un pols de sal i el que volem fer nosaltres és tot natural, no li posem res. Crec que és molt convenient gastar el nostre producte, que tenim molta qualitat a les nostres terres. És molt bo gastar el producte perquè és d'altíssima qualitat. Així no tenim quantitat, però tenim una qualitat superior a molts llocs. Tenim un clima privilegiat. Aquest producte és tot natural i és molt, molt, molt bo. És millor que tot el que es gasta per aquí industrial. Quilòmetre zero per ajudar a potenciar l'economia en crear treball i poder treballar i viure als pobles. Ajuda molt a fomentar l'economia dels pobles, en l'àmbit que estem a la despoblació. A veure si podem arrencar i subsistir vivint als pobles.